Hola a tots i a totes, jo sóc la Joana Fabregat Barreras, alumna de l'Escola d'Aina Isaac i estic cursant el curs de primer d'ESO. Avui us vinc a explicar o fer un resum o recomanar el llibre de Matilda. Primer de tot, heu de saber que la data de publicació del llibre de Matilda és l'1 d'octubre del 1988. L'autor del llibre de Matilda és Roald Dahl i l'editorial és Estrella Polar. El gènere d'aquest llibre és una novel·la infantil. Ara us vinc a fer un petit resum del llibre de Matilda. Aquest llibre tracta d'una nena, Matilda, bastant petita, que per mala sort li va tocar viure en una família d'uns pares i un fill que no volien educar els seus fills i no els volien portar ni a l'escola ni volien que aprenguessin res. Matilda va sortir una nena molt estudiosa i que s'implicava molt per aprendre. Quan era petita, els seus pares, com que marxaven a treballar, sempre la deixaven sola a casa i va aprendre a cuinar, va començar a llegir revistes que hi havia per casa, però un dia va anar a comprar i va descobrir la biblioteca. Des d'aquell dia, cada matí anava a buscar un llibre a la biblioteca i sempre quan arribava, la dona que hi havia vigilant la biblioteca li deia si volia que l'acompanyés a la secció infantil, però ella li deia que no, que es volia quedar a la de grans, ja que els llibres eren molt interessants. I ara, si voleu saber com continua la història, us recomano que us el llegiu. Aquest llibre els recomano a les persones que els agradi bastant llegir, ja que, com podeu veure, té bastanta lletra, però també és bastant entretingut perquè hi ha dibuixos, però són en blanc i negre. I la veritat és que si el llegiu no us arrepentireu de res, així que espero que us agradi molt. I per últim, de l'1 al 10 li poso un 9,5, ja que m'ha agradat molt i us el recomano a tots i a totes. Adeu!